Durant el mes d'abril, la comissió promotora de la ILP vam realitzar diferents reunions amb els grups parlamentaris per conèixer quin era el seu posicionament front a la ILP d'habitatge. Els compromisos que els demanàvem era suport al tràmit d'urgència extraordinària, que escurça els terminis a la meitat de la meitat, suport a no allargar els plaços amb compareixences, suport en el contingut de la ILP, amb el seu esperit i amb els seus objectius, i per últim demanàvem compromís de que aquesta ILP s'aprovés abans de que es dissolgués el Parlament. El resultat d'aquestes reunions van ser que les CUP, Iniciativa EUiA, estaven a favor del tràmit d'urgència extraordinari, del contingut de la ILP i a favor també de que aquesta ILP s'aprovi abans de que es dissolgui el Parlament. En aquelles reunions, Convergència i Unió i el Partit Popular no es van comprometre amb el contingut de la ILP. Convergència i Unió sí amb el tràmit d'urgència extraordinària, però sí que ens va repetir en diverses ocasions que no es podia comprometre amb el seu contingut. Per nosaltres el contingut de la ILP és vital. Durant la campanya electoral de les municipals doncs vam fer escratxes, més de 30 escratxes a tota Catalunya, a Convergència i Unió i al Partit Popular, per assenyalar-los com els únics partits que no estaven donant suport al contingut de la ILP i perquè, per tant, no es posicionaven en contra del patiment de centenars de milers de famílies que avui en dia no tenen garantit l'accés a un habitatge ni l'accés als subministraments bàsics. La campanya va ser un èxit perquè vam aconseguir des de la ciutadania i des del carrer posicionar el problema de l'habitatge i de la pobresa energètica en el centre del debat electoral. Cada dia que passa que el Parlament no es posiciona a favor de la ILP, que el Parlament no agilitza els tràmits perquè s'aprovi aquesta ILP, doncs es produeixen 43 desnonaments al dia i 443 talls de subministrament. Les CUP, Esquerra, PSC, Ciutadans i Iniciativa EUiA mantenen i ratifiquen els compromisos que ja van fer públics en roda de premsa juntament amb el grup promotor el mes passat, i la gran novetat són les reunions amb el Partit Popular i amb Convergència i Unió, que canvien de posicionament. És que es comprometen amb el contingut, amb l'esperit i amb els objectius d'aquesta ILP, i en paraules de Jordi Turull ens diu que faran esmenes, però que en cap moment aquestes esmenes tenen el sentit d'aigualir o retallar el contingut i els objectius i l'esperit d'aquesta ILP. Ahir vam tancar la segona ronda de contactes amb els grups parlamentaris amb una reunió amb Alicia Sánchez Camacho, la presidenta del Partit Popular, i també es compromet, ella en nom del Partit Popular, a donar suport a la tramitació per via d'urgència extraordinària el proper dimarts 16, es compromet a que el debat a la totalitat sigui el 8 de juliol, i es comprometen, que això també és una novetat i era una por que teníem, a no fer esmenes a la totalitat i a no obstaculitzar en cap moment el tràmit parlamentari perquè a finals de juliol es pugui aprovar la ILP. No volem que això es quedi en paraules que es diuen en una sala de reunions i que després no es compleixen. Llavors instem a Jordi Turull i a Alicia Sánchez Camacho a fer declaracions públiques, a explicar públicament quins són els compromisos als que han arribat amb la PA, perquè això genera moltes expectatives i moltes il·lusions en milers de famílies que estan vivint aquests processos. I com que tenim tan clar que hi ha vides en joc, nosaltres no baixarem la guàrdia, en cap moment acceptarem ni permetrem retallades d'aquesta ILP, no acceptarem que es torni a produir processos vergonyosos com els que va protagonitzar Mariano Rajoy amb la ILP estatal, i no acceptarem excuses de cap grup parlamentari perquè a finals de juliol aquesta ILP no s'aprovi. Hem après que sí que es pot, això ho tenim claríssim, i ara toca aprovar la ILP.